Qui hi ha darrere del que menges? Les hortalisses, les fruites i la carn, part de la dieta mediterrània, un tresor únic que va ser declarat Patrimoni de la Humanitat ara fa 15 anys. Aquest patrimoni inclou les pràctiques del coneixement i la cura del paisatge dels nostres agricultors i agricultores. Si a Catalunya tenim el producte que tenim és gràcies al seu treball. Avui estem aquí, al Parc Agrari del Baix Llobregat, on hi treballen més de 1.200 persones per abastir producte de temporada als municipis propers. Els que treballen a la terra són fills d'una llarga tradició professional. Des d'aquí volem reivindicar la importància de consumir i comprar productes de proximitat. No només perquè són més saludables, sinó perquè reduïm la nostra petjada energètica i contribuïm a la sostenibilitat de l'economia local. Vols saber com es produeixen els aliments? Avui us recomanem El meu primer hortet, publicat per Cossetània Edicions. Aquí descobriràs com crear el teu primer hort, sigui a la terrassa, al balcó o a l'escola. Per exemple, t'explica en quina època de l'any es comença a plantar, depenent de cada producte, quines eines i material necessites i com has de preparar l'espai per plantar. En definitiva, aprendràs a produir els teus propis aliments a petita escala.